Coneixeu el Mostre? Un hotel d'insectes que vas fer uns trossos de fusta de palet on vas posar una mescla de... Pues mira, així teniu... Això són trossos de la tija de flor de una pitera i trossos de les parts florals seques. Així teniu canyes, trossos de canya de bambú, pinyes, aquesta part d'ací, ací és fusta de pi, ací van trossos de fusta, de palet també, i ací, pues, rames de bruc seques, ahí està, a veure si el fan gastar.